El cuidado de la boca debe iniciarse con el propio nacimiento del bebé, limpiando con una gasa sus encías y más adelante con un cepillo para bebés. Después serán ellos los que con la supervisión de un adulto cepillen sus dientes. Es muy importante que adquieran buenos hábitos desde bien pequeños. Por eso recomendamos visitar al odontopediatra para proteger su salud oral a partir del primer año de vida. L'Escola Municipal de Música i Dansa de Sant Andreu de la Barca ha celebrat una jornada de música al carrer. Bé, les condicions meteorològiques de dissabte han fet que la jornada de música s'hagi dut a terme a l'interior de l'escola. Perquè també ens sabia molt de greu que els nanos es quedessin sense poder tocar i ballar. I avui el que hem vist és això, tenim l'escola al carrer, que és una activitat que dona inici a la setmana Portes Obertes, que és la setmana vinent, i en aquesta activitat el que veiem és una mostra dels conjunts dels nanos de primària, vale? De les ensembles que en diem nosaltres. Diverses actuacions dels alumnes han actuat a l'ensemble de corda, l'ensemble de vent, l'ensemble de guitarres i les dues ensembles de base rítmica. Llavors vol dir que són els conjunts de nens d'educació musical primària que han tocat. I d'altra banda també han actuat dos conjunts de dansa, de Modern Funky A i Modern Funky B, i és una petita mostra, que és el que vol ser, del que fem a l'escola. Els que tenen com a objectiu... A nivell pedagògic, és una activitat que ens serveix a nivell intern, perquè els nanos marquen reptes per mi, que va, doncs d'aquí un mes tocarem allà, i ens més motiven, i per l'altre costat, a nivell més d'intern, o més de direcció, és una activitat que serveix per mostrar el que fem, no? I també estem amb prematrícules, estem amb setmanes això de portes obertes, de matriculacions, i també doncs, és una manera de que la gent del poble i del municipi ens vegin. A partir de la setmana vinent, l'escola obrirà les seves portes perquè tothom que ho desitgi pugui veure en horari de classes el normal desenvolupament de l'activitat escolar. Recordem que s'estan en dates de preinscripció.